Sabem que denunciar corrupció no és gratis. S'han de pagar advocats, procuradors i productors de vídeo perquè arribi. De què ens val denunciar trames de fiscals corruptes si després no ho sabrà ningú? Col·labora econòmicament amb els projectes d'ACODAP. De què ens val denunciar trames de fiscals corruptes si després no ho sabrà ningú? Col·labora econòmicament amb els projectes d'ACODAP.